El període d'inscripcions pel proper curs de l'Escola Municipal de Música de Banyoles s'ha allargat fins al proper 4 d'octubre. D'aquesta manera, el centre dona una altra oportunitat a les famílies que vulguin inscriure els seus fills o els adults que vulguin estudiar música per apuntar-se a tots aquells cursos en els que encara queden places disponibles. A l'escola poden assistir alumnes a partir de 3 anys. De fet, una part important de l'oferta de l'Escola de Música Banyolina es concentra en els cursos de sensibilització, adreçada a infants d'entre 3 i 5 anys, i els d'iniciació per a nens i nenes de 6 anys. En el primer cas es treballen elements com el moviment, l'educació de l'oïda, la improvisació i la creació musical a partir de contes i històries. En el cas dels cursos d'iniciació, l'alumne comença a entrar en l'aprenentatge musical a través de la iniciació al llenguatge musical, al cor petit i la roda d'instruments. A partir dels 7 anys ja hi ha els cursos de preparatori, nivell elemental, nivell mitjà, itinerari jove. En aquests casos s'ofereixen dos itineraris. D'una banda hi ha el d'aprofundiment pels estudiants que volen continuar els estudis musicals al conservatori o a centres d'ensenyament superior i el troncal per tots aquells que conceben els estudis com un complement a la seva formació. Pel públic adult, l'Escola de Música ofereix classes individuals i la possibilitat de participar a formacions instrumentals col·lectives. El projecte educatiu de l'escola combina formació clàssica i moderna, potenciant tant el treball individual com la música en grup. Durant l'any s'organitzen diferents activitats en esdeveniments i espais emblemàtics de la ciutat. Actualment l'escola compta amb 370 estudiants i 27 professors i el seu pla d'estudis, reconegut pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, ofereix diferents itineraris, com hem dit, segons l'interès i la dedicació de l'alumnat.